com en un trencaclosques amb l'edició anireu juntant tot allò que heu gravat. Li donarem forma a la nostra història. Repasseu les gravacions i seleccioneu allò que fareu servir. Aneu muntant els plans un rere l'altre, seguint l'ordre del guió i sense deixar espais buits entremig. Un cop hagueu muntat uns quants plans, feu play i comproveu si us agrada i si el muntatge és àgil, si té ritme. Si és així, continueu. Si poseu música, vigileu el volum. Ni massa fort, ni massa fluix. Penseu a més que les cançons i els sons tenen drets, són d'algú, i no sempre tindreu permís per fer-los servir. Quan el tingueu enllestit, exporteu el vídeo com a mínim a una resolució de 720x576. Segur que el mestre d'informàtica us pot ajudar.